Hola a tots i a totes, com esteu? Benvinguts de nou al bancalet de Tino i Pepa. Comencem. Benvinguts a tots a la segona temporada del bancalet. Després d'unes vacances ja és hora de tornar, així que avui el primer vídeo. Encetem nova temporada al bancalet. I avui comencem amb un repàs de com està el bancalet a hores d'ara. Farem un seguiment i us ensenyo com està tot. També vos comentaré plans de futur, consells que he rebut estos dies, projectes que estem iniciant aquest estiu, una novetat en les llistes de reproducció i reserve una sorpresa per a estos dies. Així que comencem amb l'estat del bancalet. Anem. El primer canvi substancial és que, com veieu, ja no hi ha tomaqueres. Ni així, ni així. L'únic que queda són les alfàbegues, que bé, m'agradaven, fan bona oloreta, i per ara les deixaré. Així tenim dos cogombres i encara hi ha alficòs. Si es fixeu, així un, que és molt poquet, però bé, bueno. Mentre vaig eixint alficòs, pues, les mantindré. Així tenim 3 plantes de tabac. I així les bajoques. Aquestes són les d'enrastrar. I així tenim també una bajoqueta un poc més gran. Però bé, van eixint xicotetes que van fent-se grans. Així estan les picants. He conservat aquestes tomaques que per ara no les llevaré, però no crec que faci ninguna tomaca més. Si ja veig que sequen, les llevé i en pau. El que han començat a treure flor són les albergines. Faré el mateix, mentre vagin eixint flors, continuaré amb elles. I així el que queda és coliflors i bròcolis. No tinc molta fe, les deixaré mentre si ixen bé i si no, doncs les llevaré. El que sí que ha brotat són les penqueres. Les vaig tallar a ras de terra i han tornat a brotar. Igual que les carxoferes, tinc així 4. També les vaig tallar totes i han tornat a eixir. I per últim tenim el fesol de la peladilla. I faig el mateix. Mentre elles vagin eixint, jo les deixo. I ja veurem què fem en elles. Hem començat posant aquesta plataforma de ciment
i un depòsit. Així que ho tenim preparat per a ja fer el degoteig ben fet. I això és un altre dels projectes pròxims en el bancalet. Com vos explicaré ara després, amb això anem a fer bancals elevats. Perquè mireu la proximitat d'estos cipresos. Jo cada vegada que obria terra així em trobava a 10 centímetres ple d'arrels. Igual que el pi, que segurament les arrels d'aquest arbre estan per tot el bancal. Ara vos conté més. Doncs bé, ja heu vist com està el bancalet a dia d'avui. Avui és 15 de setembre del 2021. Bé, comencem en els plans de futur. Com he dit abans, m'han donat consells perquè pot ser que una de les possibles causes de la baixa producció en el bancal és la presència molt propera dels cipresos i d'aquell pi centenari, que segurament les arrels estiguen per baix de tot el bancalet. Així que hem decidit fer bancals elevats per a que aquestes arrels no afecten els nostres cultius. I es farem amb els baldosins que heu vist abans. Farem un perímetre d'1 metre d'ample i tot el que dona de llarg i afegirem terra i farem bancals elevats. Donarà bons resultats i el que us he dit abans del reg de goteig. Jo veig que té sentit perquè ixen coses, però no la quantitat que jo crec que t'hauria d'eixir. Per exemple, en el lloc on estaven les carabassetes i les carabasses mai ha eixit res. Jo crec que està molt a prop dels cipresos i estos arbres s'alimenten de tot allò que jo li poso a les plantes. Aquests bancals elevats els farem a poc, depenent del pressupost, i faré vídeos de com els hem construït i com els hem realitzat. La resta del bancal no estarà parat. Tinc pensat posar plantes aromàtiques i algun cultiu més sorpresa que ja vos dic. Un dels altres projectes que tenim és arreglar l'entrada. Allà on estaven les tomaqueres podem posar plantes de colors i arreglar l'entrada a la caseta per a que lluïsca un poc més. Us farem vídeos de tot el procés. La novetat que us comentava de la llista de reproducció nova l'anomenarem la cuina de Carmen. És el meu xicotet record a ma mare, que va ser la que em va inculcar tota l'estima per la cuina i on jo sempre la recordaré. Amb aquesta olor a menjar casolà, el bon gust per la cuina. Posarem vídeos tant cuinant ací com a casa. Una novetat a mitjà termini serà obrir un canal en Twitch i voldria fer un directe a la setmana, el que fem un diumenge en la caseta, tant cuinar, no serà més d'una hora i us ensenyarem com passem el diumenge així, com millorem la caseta, com millorem el bancalet amb aquests bancals elevats i segurament faig un resum i ho publique també a YouTube. Ara sí, la novetat més important vos la deixo en secret. Ja heu vist una part i encara vos he de contar i vos he de fer un vídeo de la realització d'això. Ja heu vist que és una espècie de caseta de madera i a poc vos aniré mostrant de què es tracta. Bé, fins així el vídeo d'avui. Si vos ha agradat, ja sabeu, li doneu al m'agrada. Si teniu alguna cosa a dir-me, consells, jo sempre estic obert a tot. M'ho poseu en els comentaris.
i així, si tenim un poc de feedback entre vosaltres i jo, doncs sempre és d'agrair. Gràcies a tots i adeu!